Benvinguts a tots i a totes en aquest nou programa Línia Directa amb l'alcaldessa de Televisió Sant Cugat del mes de març. Avui tenim amb nosaltres a l'alcaldessa de la ciutat, Mireia Ingla, per respondre a tots els dubtes i qüestions referents a la ciutat. Per tant, en primer lloc, benvinguda, alcaldessa. Moltes gràcies, Laura. Ben retrobada, també, eh? Moltes gràcies. Abans de començar amb totes aquestes qüestions que tenim per avui, recordem que aquí, sota meu, hi ha un rètol amb tots aquests canals de participació on vostès poden trucar en directe i fer-li aquestes qüestions a l'alcaldessa. Recordem, telèfon és el 935898899 i si volen fer-ho via WhatsApp, amb un àudio, ho poden fer a través del 666-7242-65. Per tant, ara sí, comencem ja amb aquestes preguntes. Tenim, déu-n'hi-do avui les preguntes que tenim per avui, però abans, Mireia, m'agradaria preguntar-te, aquesta zona de baixes emissions s'ha parlat moltíssim, entrarà en vigor a partir de l'1 de maig, tot i que no se sancionarà fins al mes de novembre. El 20% dels vehicles de Sant Cugat no podran accedir al centre de dilluns a divendres. Quines alternatives està pensant l'Ajuntament per a aquesta gent que no podrà accedir al centre de la ciutat? Bé, jo en primer lloc el que vull dir és remarcar una vegada més la importància d'aquesta mesura, la importància de l'entrada en vigor d'aquesta zona de baixes emissions. De fet, des del començament de mandat ja vam dir que estàvem treballant amb totes aquestes mesures que havien d'impactar o treure impacte, més ben dit, en aquest canvi climàtic i per tant a la contaminació de la nostra ciutat. Molt bona part d'aquestes mesures són de caràcter de mobilitat. Havíem dit que necessitàvem anar cap a aquest canvi de mobilitat, amb aquesta transició cultural de canviar els hàbits a la nostra forma de moure'ns per la ciutat i que, per tant, doncs, aquesta zona de baixes emissions que afecta, com tu molt bé expliques, aquests 4 quilòmetres quadrats del centre de la ciutat, doncs havíem de fer la corresponent ordenança per tal de poder entrar en vigor. I com bé has explicat, aquest mes de maig entra en vigor i tenim aquest marge d'aquests mesos per tal que tothom no vagi entenent com funcionen aquests mecanismes. Per nosaltres això és indispensable per un tema bàsicament de salut. Els vehicles que no podran entrar en aquesta zona de baixes emissions són vehicles que contaminen 10 vegades més que els que sí que ho poden fer. Estem parlant de vehicles d'una antiguitat que tothom entén que quan sàpiga doncs, de què estem parlant, doncs, entendrà el per què estem dient això. No? Vehicles de benzina anteriors al 2000 o vehicles de gasoil anteriors al 2006. Per què? Doncs perquè durant tots aquests anys, no?, els vehicles, els motors, tot això ha canviat tant, ha evolucionat tant, doncs, que aleshores contaminaven moltíssim i ara no estem disposats com a societat, doncs, a patir aquests efectes tan negatius en la salut que té la contaminació. Nosaltres què els volem dir? Primer lloc, que la gent del centre de Sant Cugat també té dret a respirar un aire sa i un aire pur, no? Tenim aquesta ciutat tan verda, amb tants arbres, amb tants parcs urbans, de Vall d'Oreix, de Mirassol, de la Floresta, de les Planes, però i la gent del centre? I la gent que en el centre no té aquests espais, no?, aquests espais per respirar, doncs també tenen dret a fer-ho. Per tant, una raó més per la zona de baixes emissions. Què passarà, no?, amb les persones que no puguin entrar amb aquests vehicles? Primer de tot, hi ha algunes excepcions. Vull que quedi clar que totes aquelles persones de mobilitat que necessiten transport o que utilitzen vehicles de mobilitat adaptada o bé perquè per temes de salut tenen un tipus de transport concret. Aquestes persones totes són excepcions i que podran entrar perfectament. I que després també hi ha un marge d'aquelles persones, doncs, que ho fan per moments concrets, que tenen unes necessitats puntuals, doncs també hi ha un mecanisme per tal que hi ha la possibilitat que es pugui fer durant 10 cops durant l'any. No? I després també tots aquells transports de mercaderies, de furgonetes, de camions, aquests tenen una moratòria d'un any més i algun tipus de transport fins i tot més. No? Per tant, ho hem anat adaptant perquè tothom pugui agafar el seu ritme per poder, doncs, complir amb aquesta nova normativa. Nosaltres ja fa molt de temps que ho estem dient, treballem l'anella verda, treballem carrils bici, treballem zones de vianants, treballem una ciutat pacificada de velocitat 30, per què? Doncs per canviar aquests hàbits de mobilitat. No? El que els diem a la gent? Doncs a la gent els diem que no ens podem desplaçar de la mateixa manera que ho fèiem, doncs, fa uns quants anys. No ho podem fer perquè les coses han canviat. Per tant, tenim pàrquing dissuasori, Can Magí amb una llançadora que aleshores punta, doncs, és amb molta freqüència per tal que tothom la pugui utilitzar. Tenim un pàrquing dissuasori que hem de treballar encara el que és la llançadora a l'alcalde de la ciutat, a la zona de Can Mates, que també és una de les mesures que volem posar en marxa. Tenim tot el transport a través dels ferrocarrils, 7 estacions a Sant Cugat. Tenim preguntes sobre aquest tema, Mireia. Molt bé.
no, el que sí, dèiem, no? I per tant, després, tots aquests desplaçaments que també dèiem, doncs, o amb bicicleta, o caminant, o passejant, perquè, torno a repetir, són 4 quilòmetres quadrats i que, per tant, doncs, vol dir que pots deixar el cotxe en el que és, no?, al voltant d'aquesta zona de baixes emissions, però a Sant Cugat et pots desplaçar amb cotxe encara, eh? No, no estem tancant pas la ciutat, com a mínim no de moment. Sobre aquest tema hem volgut sortir al carrer i hem volgut preguntar què li semblen els santcugatencs i santcugatenques sobre la zona de baixes emissions. Si et sembla, ho veiem i ho comentem després, Mireia? I tant. Doncs anem a veure-ho. Home, ho veig una mica complicat, perquè hi ha molta gent que té furgonetes i fan repartiments i són ja velles, i aquesta gent no es podrà comprar una furgoneta tal com estan les coses econòmicament. La gent que ve de fora ha de poder deixar el cotxe en algun lloc, no? I tenir la seguretat de que si entra al poble, doncs que pugui tenir el cotxe, bueno, a prop. Són gent que han vingut de Barcelona. Els nostres amics estan a Barcelona. I si venen aquí a visitar-la i se troben amb un entrebanc que no poden aparcar el cotxe enlloc... Que tinguem una ciutat ecològica. Tot això estem d'acord, però pensem que poder ser fet d'una manera que tots els comerciants i tot això, doncs hi ha molta gent que està en contra. Faran el mateix que van fer a Barcelona també, que et donen una targeta que pot circular amb el transport públic per 3 anys, no? Això ho faran o no? Per exemple, en el cas de la meva mare, li toca, ella ja no podrà anar amb un cotxe que li funciona, té 74 anys, no podrà agafar el cotxe i anar a buscar el seu nebot a Rubí. Llavors, que s'ha de comprar un cotxe amb 74 anys? Hem d'anar caminant. Caminant? No? Caminant i una mica més de freqüència amb les línies d'autobusos. Els autobusos estan molt malament, perquè surts de l'estació, fas un tomb per tot Sant Cugat per arribar a l'altra punta de Sant Cugat. Em sembla bé. Sembla bé. Sí, sí. Sí, he vingut en cotxe perquè d'on venia no tenia el transport públic on fos còmode, però el cotxe se l'hem de deixar. Penso que sí, que no hi haurà ningú problema, no? I a més, Sant Cugat és una ciutat que a peu es pot anar a qualsevol lloc. Bueno, no sé, personalment crec que està ben pensat i s'ha de lluitar contra les emissions, però fer-ho per edat, o sigui, per anys del cotxe i no per les emissions que fan i tal, crec que no és la bona manera de fer-ho. Com és, alcaldessa, tots aquests comentaris de la gent? Bueno, hi ha de tot, com sempre passa, i quan hi ha mesures i novetats, doncs requereixen un temps també perquè tothom, doncs, ho pugui assimilar, i jo ho entenc perfectament. Per tant, per això ens hem d'explicar bé, no? Ens hem d'explicar bé, sobretot, del per què ho fem, que és per un tema de salut. I deia no, a l'última persona explicava, no hauria de ser pels anys, sinó pel que es contamina. No, bueno, és que clar, els anys tenen a veure amb el que es contamina, absolutament. Per tant, és evident que els motors del 2000 contaminen molt més que els motors més nous, i que és per aquesta raó, doncs, que hi ha aquests topalls, no? Uns topalls, d'altra banda, que ja estan funcionant a Barcelona, i el que és les rondes, aquesta zona de baixes emissions. Nosaltres som la primera ciutat que ho fa, just després, no?, de la capital, amb aquestes rondes, però que també són unes mesures que totes les ciutats de més de 50.000 habitants obligatòriament hauran de fer els propers anys. Per què ens hem avançat nosaltres? Nosaltres ens hem avançat, primera, perquè volem tenir una ciutat on es respiri aire pur. Segona, perquè som una ciutat amb molta empremta ecològica. Ara mateix, crec que va ser ahir, doncs, explicava un mitjà de comunicació de la ciutat que són de les ciutats que generen més CO2. Per què? Perquè tenim molta empremta ecològica. Normalment ja passa, no?, que hi ha ciutats amb rendes més altes deixen més empremta, perquè tenim molts cotxes a la nostra ciutat. Per tant, hem de canviar aquests hàbits. Jo entenc que costa canviar aquests hàbits, però ho hem de fer per un tema de salut. La salut interpel·la a tothom. Però a més, responc coses que han dit, no? Furgonetes, ja ho he explicat, tenen un any de coll també per poder, no?, per poder adaptar-se a aquestes noves circumstàncies. Deia un senyor que no es pot aparcar enlloc, no? No és veritat. Es pot aparcar en molts llocs, a fora de la zona de baixes emissions, en molts llocs per aparcar, i tenim aquests pàrquings dissuasoris, aquests parks and rides, que és aquest mecanisme que fa molt de temps que estem dient i promocionant, perquè és la millor manera per evitar col·lapsar les ciutats i treure cotxes de la nostra ciutat, no? Que és un objectiu que fa molt de temps que hi treballem. Deia, bueno, ja ens agrada ser una ciutat ecologista, deia una senyora. Clar, si volem ser una ciutat ecologista, hem de prendre mesures a favor. No, no, el que no podem és dir que ens agrada ser una ciutat ecologista i que no fem res, no? Jo intento explicar molt sovint que segurament el repte més important que tenim com a ciutat i com a societat és aquesta transició cultural, anar canviant els hàbits. A què ara reciclem i fa uns anys ni ho fèiem i ara ningú
algú se li acudiria llançar una ampolla de vidre a l'orgànica? Doncs és un pas que haurem d'anar fent, un pas darrere l'altre, però al final la salut de les persones i el benestar de la gent és l'objectiu. Mireia, tenim la primera trucada de la nit. Hola, molt bona nit. Bona nit. Bona nit, amb qui parlem? Quin és el seu nom? Hola, sí, no em cuelgo. Pot tornar a repetir el nom, sisplau? Pepita García Cristóbal. Hola, Pepita. D'on truca? De quin barri truca, Pepita? De Mirasol. Mirasol, perfecte. Doncs quina és la pregunta que li vol fer a l'alcaldessa? A l'alcaldessa la vol... Sí. Ah, pues... Hola, bona nit, senyora oh. Alcaldessa. Bona nit. Quina pregunta li vol fer? Soc Pepita, mire, viu al carrer de Mirasol. I al costat del Col·legi Catalunya, a la parada de l'1 i l'11, fa molt temps que teníem una marquesina, però després, com la trencaven cada mitja hora, no l'han tret. A veure, el que li demano, no solament és per la gent gran, sinó per els molt familiars que agafen l'autobús i per agafar els nens del Col·legi Catalunya, seria que no es posessin una marquesina. Sí, perquè sí que tenen un banc, però no és el mateix. Quan pluja, pues, no és mullet, ni és lògic. I després, si fa calor... O sigui, que a Mirasol solo tenim 4. I a Navora, penso, n'hi ha puesto, perquè la cera és gran. Pepita, li traslladem ara aquesta pregunta a l'alcaldessa i li respon. Moltes gràcies. De res, bona nit. Bona nit. Bé, doncs, ho tindrem en compte el que ens demana la Pepita. De fet, i això ho lligo també amb una de les observacions que s'han fet abans, no? En el vídeo que heu passat amb opinions a la gent, que deien, home, hauria d'haver doncs, un millor transport públic, no? O millorar el transport públic. De fet, el pressupost de l'Ajuntament d'enguany preveu 600.000 euros en millora del transport públic, freqüències, millores, i per tant, i també marquesines. Ja ho anem fent habitualment, anem canviant, anem reposant, ens plantegem doncs, en llocs on no n'hi ha. És veritat que a vegades se'ns demana marquesines en llocs on no hi caben. Ara deia la Pepita que a la vorera és prou ample, en tot cas ho valorarem, perquè a vegades tampoc els criteris tècnics no coincideixen amb els que nosaltres a vegades pensem que són, no? Però en tot cas ho valorarem perquè, com deia, doncs ho fem, no? Reposar les que es trenquen, plantegem de noves i, per tant, doncs, evidentment, hem pres nota del punt, que sé perfectament on vol dir, al costat de l'Escola Catalunya, al barri de Mirasol, allà al costat on visc jo, precisament, i que, per tant, ho valorarem. Sobre aquesta marquesina, precisament també en el barri de Mirasol, també ens ha arribat per mail de Marc Quintana, que diu bon dia, alcaldessa, diu la gent del barri demana una marquesina a la parada d'autobús a prop de l'Escola Catalunya perquè ens protegeixi de les inclemències del temps, segur que és extrapolable a altres parades. Aquí tenim, és un mail que ens va arribar fa uns dies. El mateix que ha demanat la Pepita, eh? Sí, és la mateixa, veig que aquesta també, no? Que està just al lado del Col·legi Catalunya. Doncs sí, veig que és una demanda que se'ns fa i per tant doncs, ho valorarem i ho tindrem en compte. Certament deia, diu, vosaltres teníeu previst fer millores en el transport públic i és veritat, forma part també de totes aquestes polítiques públiques que anàvem dient abans, no? Quan parlàvem de la zona de baixes emissions, ja d'anar alhora en paral·lel, no? De si li han de dir a la gent, doncs potser ara no podeu entrar en aquesta zona de baixes emissions, heu de tenir alternatives, que tu, com molt bé tu em preguntaves, i en tot cas doncs, ens correspon fer-ho, aquestes millores, insisteixo, un pressupost de 600.000 euros doncs, per totes aquestes millores, que inclou també les marquesines, i per tant, insisteixo, ho valorarem per veure si realment, per raons tècniques, és possible fer-ho. La pregunta del Marc Quintana, també veiem que la Cristina Majordom també va enviar la mateixa sol·licitud. Sí, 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 ja ho veig. Sobre les marquesines, ens ha arribat també més peticions, En aquest cas, la Carolina també es va contactar amb nosaltres, aquí la tenim, i diu, voldria demanar que posessin una marquesina amb seients a prop de la parada de bus de Mirasol, a la línia 1 i a la línia 11, al camí de Sant Cugat, a Papiol, a prop de l'Escola Catalunya. És el mateix tema, El mateix, no? Sí, clar, és que és la mateixa, Tot és aquí, aquesta del carrer de Sant Cugat a Papiol, que és on hi ha l'Escola Catalunya, a més ja ho diu,
Per tant, estem parlant d'aquest mateix lloc i que insisteixo, si hi ha tantes persones que coincideixen, doncs, evidentment, ho hem d'estudiar perquè és una demanda que estic convençuda que té clarament un fonament. Sobre el tema del transport públic, també ens ha arribat altres peticions. En aquest cas, el que ens diuen és: bon dia, alcaldessa, diu, jo vaig votar Esquerra Republicana a Sant Cugat, entre altres coses, perquè vosaltres dèieu clarament que apostàveu per una millor xarxa de transport públic a la nostra ciutat. Sí. Recordo revisar la vostra proposta i deia que volíeu fer més xarxa d'autobús, més freqüència i més connectada també amb les parades de ferrocarrils. Diu que porteu gairebé 2 anys de mandat i no hem vist aquest canvi. Espero que abans que s'acabi el mandat ho hagueu iniciat. Diu que per això que aplaudeix la implantació d'aquestes zones de baixes emissions. Bé, és el que deia, eh? Estic molt, molt d'acord que és imprescindible, doncs, si es pren una mesura com la zona de baixes emissions, alhora també reforçar aquesta xarxa de transport públic, i insisteixo, estem treballant. De fet, també tenim pendent el nou conveni amb l'àrea metropolitana, li traslladem la gestió del transport urbà i estic convençuda que encara hi haurà més opcions per tal de millorar en les freqüències, en les marquesines i, en definitiva, amb les millores en general, fins i tot també amb aquestes connectivitats, perquè és evident, doncs, que una cosa i l'altra han d'anar de la mà. El tema d'augmentar freqüències, més o menys, us heu posat alguna data límit? Bé, de fet, algunes ja s'estan fent i ho estem treballant també en el marc de la taula de mobilitat, perquè són temes que fa molt de temps que la gent de Sant Cugat reclama i que, insisteixo, ara tenen més sentit que mai perquè estem fent aquests canvis de mobilitat, aquesta transició, eh, en aquests canvis de mobilitat, allò que fèiem sempre ho hem de fer diferent, i l'aposta pel transport públic és una de les millors maneres de garantir, doncs, tenir un aire net, no, el CO2 que explicàvem, i per tant, doncs, atendre la salut de les persones, que és el més important en aquests moments. L'Àngel Carbonell va trucar aquí a la televisió Sant Cugat, va voler s'ha posat en contacte amb nosaltres per preguntar-te, fer-te dues preguntes, eh? La primera és si sabeu si ha pujat la contaminació en els carrers Lluís Companys i Francesc Moragues des de la implantació de l'anella verda. Si vols contestar-me primer aquesta i després et formulo l'altra. Sí, evidentment no sé si ha pujat, o sigui, no sé aquest detall, dubto que el pugui saber en concret. El que sí que tenim molt clar és que allò que al principi, doncs, va costar també, com totes les mesures noves, doncs cada vegada funciona millor. Hem aconseguit canviar, no, aquesta manera de moure'ns al centre de la ciutat, que passés tot pels mateixos carrers, pels quatre cantons, per Rius i Taulet i per Lluís Companys. Sempre diem el mateix, aquesta artèria, que és una artèria petita, estreta, pròpia d'una ciutat de fa 20, 25 anys, 30 anys, una ciutat petita, i que per tant una ciutat de gairebé 100.000 habitants no pot tenir, doncs, aquesta artèria per sortir de la ciutat exactament com la tenia, i per tant tenim doncs, rutes alternatives, i això és amb el que m'ha estat explicant. Per tant, hem anat millorant en aquest sentit, i aquesta anella verda, que a més ara l'anirem connectant amb tota la xarxa de carrils bici que farem per tota la ciutat per poder arribar a tot arreu amb la bici, doncs creiem que és la millor manera de combatre aquesta contaminació, aquest CO2 que explicava, i treballar per la millora de la salut de la gent. Tenim una trucada telefònica, després et reformulo la segona pregunta que ens ha fet l'Àngel Carbonell. Hola, bona nit, amb qui parlem? Hola, bona nit. Sí, hola, bona nit. Bona nit. Quin és el seu nom? Francesc Valverde. Francesc, des d'on truques? Des de quin barri? Des de Pla del Vinyet. Pla del Vinyet, perfecte. Doncs quina és la pregunta que li vol formular a l'alcaldessa? Bona nit, senyora alcaldessa. Bona nit. Més que una pregunta és que jo sé que vostè està perfectament ensabentada, crec que n'hauria d'estar, de la situació de l'assistència sanitària pública que ens ofereix la Mútua de Terrassa. Vostè ha estat ja en moltes reunions amb el Consell Comarcal, etc, etc, etc. I aleshores, pues saben que tenim 378 llits públics a Mútua de Terrassa, molts d'ells són per la seva assegurança privada, per 315.000 habitants, que són els que Mútua de Terrassa presta assistència sanitària. Això, d'entrada, és un índex baixíssim. A sobre, l'Hospital Universitari de Mútua de Terrassa, segons el monitor de reputació hospitalària, està entre els 5 més dolents d'Espanya, diversos anys. I aleshores, això, pues, no li explicaré ara la meva història de malalties, perquè això és una cosa que li explicaria unes aventures terrorífiques, terrorífiques. Només d'entrada li diré que, miri, la meva esposa,
Després d'una visita d'urgències per un problema d'esquena, li van dir que tenia una esquena molt malament i que tenia que fer una ressonància magnètica. Van trigar 17 mesos, 17 mesos, i el diagnòstic va ser una metàstasi òssia. O sigui que un mal servei tremendo, tremendo. I aleshores, aviam si des de l'Ajuntament, encara que em dirà que no és competència específica de l'Ajuntament l'assistència sanitària, però sí, vostè està al Consell Comarcal, està amb una plataforma d'alcaldes per resoldre això, aviam què tenen pensat fer per resoldre aquesta pèssima assistència que estem tenint de la Mútua Terrassa. I que consti que no em refereixo perquè ara sigui el tema del Covid puntualment, que és un desastre per tothom i estan fent tothom el que pot, això ho sé. Però ja fa molts anys que dura i no veig que es faci res. Mútua Terrassa no té competència tècnica ni capacitat per donar assistència a 315.000 habitants. Perfecte. Francesc, doncs li traslladem aquesta pregunta a l'alcaldessa. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Jo entenc que, per començar, dic que la sanitat en general és una de les preocupacions més importants que tenim els ciutadans i les ciutadanes. I ja sé que ja he dit, no estic parlant ara d'època Covid, però jo sí que en vull parlar. Precisament ara, més que mai, això és una de les coses que posem en valor. Però, a més, en aquest cas, no, el partit que jo represento, tenim clar que la sanitat pública és la pota de les potes més importants de qualsevol estat del benestar. I que, per tant, aquesta l'aposta ha de ser per tenir una sanitat pública universal i de qualitat i per a tothom i accessible per a tothom i que, per tant, pugui cobrir totes aquestes necessitats que tenim la ciutadania en general. Ell parlava i es referia concretament a la Mútua de Terrassa, concretament al que és l'Hospital de la Mútua de Terrassa. Explicava doncs, el servei que fa a tota la zona, no, a la comarca, a la part del Vallès que cobreix, amb una experiència personal viscuda. Totes aquestes experiències personals viscudes són experiències doncs, que afecten i que parlen des d'aquí tot el meu suport. I és veritat que també tenim marge de millora amb tot plegat. Tenim marge de millora doncs, amb llistes d'espera, tenim marge de millora amb una atenció molt més personalitzada. I aquest és un objectiu, recuperar-nos, no, d'aquestes retallades que porta la sanitat pública des de fa molt de temps. Però també és veritat que la Mútua de Terrassa doncs, gestiona els caps de Sant Cugat, i els caps de Sant Cugat, sobretot en aquests moments de pandèmia, de col·lapse, doncs han demostrat estar a l'alçada, han estat a l'alçada a l'inici de la pandèmia, amb la cobertura que es va fer a totes les residències de la ciutat, totes les 15 o 16 residències que tenim en moments tan complicats, doncs vam tenir el suport d'aquestes tres directores, dels tres caps de Sant Cugat, d'aquest personal sanitari fantàstic que tenim, que ens està ajudant amb tot, amb els cribratges, amb la campanya de vacunacions, amb l'atenció primària, molt més enllà de només l'atenció a la Covid, i per tant des d'aquí doncs, dir les dues coses. Per una banda, que aquest és un objectiu i una aposta, com a país hem de prioritzar-ho sense cap mena de dubte, la sanitat pública, i per tant hem de posar damunt la taula doncs, aquest equipament hospitalari que aquesta zona del Vallès necessita i que fa molt de temps que reivindica, i que estem treballant amb el Departament de Salut. Tothom entendrà, però, que hem fet com un parèntesi tenint en compte les circumstàncies, que per tant necessitem aquest equipament també, però també vull posar en valor que la sanitat pública i tots els seus professionals, que estic convençuda que amb això coincidim plenament amb el francès, doncs estan donant el millor que sí, el millor que tenen ells, el millor de si ara mateix, i no només em referia a la Covid, sinó en general. Estem veient aquí imatges d'aquestes vacunacions. Com va la campanya de vacunació aquí a Sant Cugat? Bé, doncs va com arreu, no? Arreu del país. El més important, crec que el missatge a donar és quan arriben vacunes, immediatament es posen aquestes vacunes. El problema que tenim és que el problema que tenim ara mateix és que no arriba les vacunes que teníem previsió de que arribessin, que per tant, doncs, aquest és el principal problema que tenim, però que tenim tots els dispositius preparats. En aquests moments les vacunes es posen un cop fetes les de les residències, que tenim totes les residències vacunades, primera i segona dosi. Per tant, aquesta és una excel·lent notícia que jo vull recordar. Sí. Fa un any estàvem molt malament i que per tant ara un any després amb això hem millorat moltíssim. També l'atenció a vacunes que es fan en el propi CAP o atenció domiciliària en aquelles persones grans dependents, aquella franja que també s'està cobrint, i
Nosaltres ara hem posat a disposició també del CAP, aquest matí la regidora de Salut ha tingut una visita amb la directora del CAP de Can Mates, que és la responsable de la vacunació a Sant Cugat, doncs, a diferents equipaments a la ciutat per posar-los a disposició perquè tan bon punt arribin el gruix d'aquestes vacunes que esperem en candeletes, tant les d'AstraZeneca com les possibles vacunes que arribin per part de Janssen, doncs aquesta campanya multitudinària la puguem fer amb equipaments a la ciutat per fer-ho de forma massiva a tota la població. Clar, perquè una de les qüestions que hem vist aquest cap de setmana és que les persones entre 60 i 65 anys ja s'estan vacunant amb AstraZeneca, els de Sant Cugat els envien a Sabadell. Sí. Per què no es fa des de Sant Cugat? Bé, perquè això és un dispositiu que ha creat el Departament de Salut per fer-lo molt més eficient. Es fan amb grans equipaments per tal de tenir tots els professionals en línia i ser el més eficient possible. S'ha pres aquesta determinació. Pots anar en qualsevol equipament del país. De fet, hi ha un web on et posa on hi ha una disponibilitat i les persones de Sant Cugat majoritàriament van a Sabadell. Quan arribi el gruix de les vacunes i puguem vacunar el gruix de la població, ja no aquestes franges, sinó la majoria, a la pròpia ciutat posarà a disposició, perquè així ja ho hem parlat i ja ho hem decidit, posarà a disposició dels CAPs i per tant del Departament, del CatSalut, allò que calgui per poder fer aquesta vacunació podria massiva. Podria ser el Teatre Auditori o la Guinardera o el PAP 3, el que calgui, sí, ho estem mirant tot perquè de fet ja els hem cedit aquests espais per campanyes de vacunació de la grip. Aquest any mateix ho vam fer ja amb la campanya de la grip, que són campanyes de vacunació molt massives i per tant ja tenim experiència, va funcionar molt bé, per tant farem el que calgui, però ens han d'arribar les vacunes, això sí. Doncs per Setmana Santa es vacunarà, que això també és una de les qüestions que la gent es pregunta. Si tenim, evidentment, quan arriben vacunes, es vacuna. El que fem el que fem en aquest cas de Sant Cugat és, quan ens diuen la setmana que ve tindreu 200 dosis, doncs el que es fa immediatament és agafar i començar a trucar. Com que estem parlant de les franges que encara anem cobrint, ara aquestes franges de majors de 80 anys, es truca immediatament a aquestes persones i ja se les cita per poder-les vacunar. Sigui Setmana Santa, no sigui Setmana Santa. Per tant, que ningú pateixi, que les vacunes, a mesura que arriben, es posen, que ens agradaria anar més ràpid, però això no depèn de nosaltres i que en tot cas ho tenim tot a punt i de la mà d'aquests excel·lents professionals que tenim per fer-ho possible. Seguim amb totes aquestes qüestions que ens ha fet arribar la gent. Ens recordem que poden posar-se en directe amb nosaltres en aquests telèfons, en aquestes vies de contacte a través de telèfon, a través de WhatsApp, a través d'Instagram, com vulguin. En aquest cas anem a parlar de via urbana. La Sandra Morena diu que posin pilones, diu sempre estan baixades al carrer Santiago Rossinyol i al carrer Santa Maria. Bé, de fet, el sistema que tenim en els carrers i zones vianants són càmeres i, per tant, doncs, les càmeres fan la seva feina, que és aquesta feina de gravar els cotxes i les matrícules que no estan autoritzades a entrar perquè no hi pot entrar tothom i això els veïns i veïnes de la zona ja ho saben i després s'ha de procedir a les corresponents denúncies. Aquest és el sistema que tenim ara mateix de control amb aquestes zones de vianants que abans explicava que també és una d'aquestes eines que tenim, instruments, mecanismes per tal doncs d'anar regulant diguéssim l'entrada de cotxes en el centre de la ciutat, l'entrada de vehicles particulars. Sobre la via urbana, avui ens ha arribat per WhatsApp aquesta imatge del carrer Endavellada, és un fanal trencat on s'envien els veïns, no se saben si ha sigut un camió, què ha estat. Ser. I sobre el carrer, també sobre el carrer Endavellada, no sé si l'alcaldessa vols contestar en aquesta pregunta. Bueno, està... Aquesta denúncia que ens han fet avui. Demanarem que l'arreglin, que el reposin o que l'arreglin, no sé exactament què haurem de fer, però és evident. Sí, que gràcies per, o sigui, que gràcies per informar-nos també, perquè així tenim l'oportunitat de saber a vegades aquestes coses que potser ens costen més d'arribar i per tant doncs, ho tindrem en compte. Els veïns ens deien que no és la primera vegada que passa. De fet, és possible que el carrer Endavellada, si a vegades baixen vehicles de transport, de mercaderies, que potser doncs, és fàcil que pugui passar això. No sé com ha anat i en tot cas no cal especular, en tot cas s'ha trencat, doncs l'arreglarem. Perfecte, sobre el carrer Endavellada, no sé si els meus companys em poden confirmar si tenim algun vídeo, em diuen que sí, per tant anem a veure aquesta pregunta, aquesta qüestió que ens fa una veïna del carrer Endavellada. És que a l'Endavellada ens sentim una miqueta discriminats, una miqueta bastant. Primer vam començar amb el mercat no mercat, després amb el mercadet i ara el mercat de pagès. Home, potser una miqueta de consideració perquè jo ho entenc que s'ha d'expandir el mercadillo i tot això, però no despullem un sant per vestir-ne un altre, no? També, aviam, el del trànsit, ens agradaria veure aviam si se soluciona d'una vegada,
Ho hem intentat fa molts anys, no hi ha hagut manera. Bueno, aviam si vostè troba algun tipus de solució, perquè ja dura molt temps i ens sentim. Ha barrejat moltes coses, diguéssim, i per tant, bueno, són moltes coses amb tema, alguns sobre temes de mobilitat que ja ho estem parlant, estudiant la possibilitat de quina és la millor opció, en tot cas és la que és, no? És a dir, estem parlant del centre de la ciutat, hi ha molt comerç i per tant hi han d'accedir a aquests vehicles i de fet ho saben perquè tenen negocis, no? Estem parlant d'un negoci en concret i per tant doncs ella també, no? deu necessitar que hi accedeixin a aquests vehicles. No sé, quan deia el mercat i el mercat de pagès, no sé a què es deu referir, els canvis en el mercat dels dijous, en tot cas els hem fet per efectes de la Covid, per poder posar-lo en marxa de forma immediata en el seu moment, quan va haver, ara ens sona lluny, però no fa tant, en el moment del confinament vam ser dels primers municipis que vam posar en marxa, el vam haver de repensar per un tema de distàncies, que tothom entén perfectament i tothom, a més, està molt content, i per tant, doncs, en aquests espais, en aquests carrers que són tan estrets, doncs, és l'antítesi del que en aquests moments es demanava i en aquests moments encara hem de preservar, en tot cas, doncs, aquestes raons les hem explicat moltes vegades, estic convençuda que ja també les sap, i després també parlava doncs, del mercat de pagès, l'hem hagut de desplaçar també, mentrestant, per un tema d'ubicacions, però bé, n'estan informats tots els comerciants de la ciutat. Perfecte, em diuen que ens hem d'adaptar a les noves circumstàncies. A les noves realitats, no? A les noves realitats, això ha vingut per quedar-se durant molt de temps i per tant jo crec que amb la col·laboració de tothom i amb la comprensió i bona voluntat de tothom ens en sortirem. Em diuen que tenim una trucada, bona nit, amb qui parlem? Bona nit. Soc Maria Antònia. Maria Antònia, des de quin barri truca, Maria Antònia? Mira, jo vinc al carrer Lluís Vermell. Perfecte. Quina és la seva pregunta cap a l'alcaldessa? Bueno, mira, la pregunta meva és que a l'avinguda Sant Magí hi ha una parada d'autobús que està a davant del camp de futbol. I llavors, ara no, perquè amb la pandèmia les coses han canviat, però normalment allà els papes van a recollir els nens, les mames també, i els cotxes en allà aparcats, i aquella parada és horrorosa. A part d'això, jo vaig demanar, que ja fa més d'un any que vaig sol·licitar a l'Ajuntament, amb un paper vaig sol·licitar que aquesta parada la posessin 6 o 6 metres més amunt, perquè així no hi hauria inconvenients. I a part de tot això, com fa una mica de pujada, i jo sóc una persona gran, també m'estorbiaria la meitat de la pujada. O sigui que però a part de la pujada, jo ho deia pel trànsit, perquè al moment de la parada, d'allà s'acumulen cotxes, i nens que surten i nens que entren i és una mica rotllo. Només que això, vaig escriure també una carta en el Tot Sant Cugat i tampoc ningú m'ha contestat, i d'això ja fa més d'un any que estic reclamant això, Doncs Maria Antònia, ara li contesta l'alcaldessa. Moltes gràcies, bona nit. Molt bé, Maria Antònia, ho comentarem perquè moure la parada no és tan fàcil, tampoc. Em refereixo no només al fet d'agafar la parada i traslladar-la, sinó no, pel tema doncs, no, del trajecte que té aquesta línia d'autobús. Ho comentarem. Ara mateix no li puc pas dir que mourem la parada, però també sí que és veritat que el que li dic és que ho valorarem i en tot cas hi donarem resposta. Perfecte. Seguim amb aquestes qüestions que ens han arribat via Instagram, via WhatsApp, en aquest cas Lourdes Pinheiro ens diu, diu que el nostre ajuntament ha pensat en els seus ciutadans amb discapacitat intel·lectual lleu, diu molts d'ells tenen pares grans, com quedarà el seu acompanyament, si s'ha pensat en pisos tutelats amb integradors socials, diu, ells saben que hi ha pisos tutelats al nostre poble, però no s'ajusta, diu, al perfil, en aquest cas, dels seus fills, perquè molts d'ells treballen, participen, però no poden viure sense supervisió. Diu, hi ha alguna esperança per nosaltres? Els serveis socials hi han pensat? Gràcies. Bé, el que li podria respondre és que el que fem des de l'Ajuntament és donar tot el suport a aquestes entitats del tercer sector que treballen a la ciutat per persones, hi ha persones amb discapacitat intel·lectual, ja comentàveu, doncs, en tot cas amb diferents graus, algunes de les quals també tenen projectes de pisos tutelats.
Crec que aquesta és la funció que ha de fer un ajuntament quan tenim entitats com les que tenim a la nostra ciutat, entitats que fa molts anys que hi són, entitats que funcionen molt bé, entitats que estan molt integrades en la nostra ciutat i que per tant coneixen aquestes necessitats. Per tant, nosaltres els fem tota la cobertura de suport i no només em refereixo a suport econòmic, per exemple, doncs ara en època de tota aquesta època de pandèmia i de confinament i hem tingut més contacte que mai, no? Perquè aquesta funció amb persones amb aquestes discapacitats doncs segurament encara ho han patit molt més que la resta de la població. Per tant, el que fem és reafirmar aquest compromís de suport. També és veritat que darrerament, el que passa que també es contradiu una mica amb els impediments de la Covid, perquè es poden fer molts menys actes i moltes menys coses a la ciutat amb participació de la ciutadania, però sí que és veritat doncs, que tenim en compte a l'hora d'organitzar esdeveniments doncs, que no tothom els viu de la mateixa manera i per tant espais específics per persones, per exemple amb TEA, que és una de les demandes més importants que tenim, no? De que allò que s'organitzi es pensi sempre en un racó, en un espai, ho hem fet per exemple en el cas de... no, del campament reial de Reis, no? Tenir un espai, tenir uns horaris per a aquestes persones que els molesta i que els inhabilita doncs, el soroll o la llum o les aglomeracions. Insisteixo, ara en època Covid, doncs això evidentment no podem fer-ne tantes com ens agradaria. Però en tot cas sí que són, diguéssim, contribucions que nosaltres com a ajuntament podem fer a banda de que evidentment també la resta d'administracions que són sobretot, no, com és el cas de la Generalitat, que són competents en aquest sentit. Però en tot cas a través d'aquestes entitats del tercer sector, que són amb les que hi treballem i que estic segura que aquestes famílies que ens fan aquesta demanda ja hi participen i que per tant nosaltres hi tenim contacte permanent i ens anem adaptant a les noves demandes que pugui haver-hi. Perfecte. Tenim una trucada, oi que sí, en directe. Bona nit, amb qui parlem? Hola, bona nit, amb Cristina. Hola, Cristina, de quin barri ens truca? Des de quin barri? Miri, truco de Mirassol. De Mirassol. Mirassol. Perfecte. Quina és la pregunta per l'alcaldessa? Mira, jo voldria convèncer de l'Ajuntament de Sant Cugat, però jo crec que seria convenient posar una oficina de correus, perquè amb tot el tema del Covid, hi ha molta cosa, vull dir, que es va buscar correus, i com a mi em toca Valldoret sempre està a tope, i no sé si és possible demanar-ne una per aquí, per la zona de Mirassol. Fem aquesta pregunta a l'alcaldessa. Bona nit. Bona nit. Bona nit, Cristina. Doncs ho comentarem amb correus, però això no és una decisió que prengui l'Ajuntament de Sant Cugat, però també és veritat, ella feia esment en què hi ha més cues, perquè és veritat, amb el tema de la pandèmia, sobretot en determinats moments, hi havia moltes cues de recollida en les oficines de correus, i la de Valldoreix especialment, té tota la raó. De fet, vam arribar a parlar-hi amb correus, també per explicar i per demanar si podia haver-hi un reforç en aquest sentit a l'oficina tant de Valldoreix com de Sant Cugat. En el seu moment també se'ns va comentar que també tenien, clar, limitacions d'horaris i de personal, perquè tothom també havia... La gent dels serveis essencials estava també a una part confinada, havien de fer horaris compatibles, etc. I en aquests moments el que podem fer és tornar-hi a parlar i tornar-ho a comentar. Perquè en el seu dia ja ho vam fer, perquè ja érem conscients d'aquesta necessitat. En tot cas ho farem i ho comprometo i els traslladarem com ha anat. Perfecte. Doncs ara l'Associació de Veïns de Sant Cugat, propietaris de Torrenegre, ens van fer arribar des d'Instagram en aquest cas, diu que li han fet arribar a l'Ajuntament diverses propostes per solucionar el cas de manera pactada i fora dels tribunals, i diuen vostès quines propostes teniu per solucionar el cas, o dit d'una altra manera, heu fet arribar alguna proposta als veïns de Torrenegre? Quines? De fet, el consens social aclaparador que té aquesta ciutat, el compromís de no urbanitzar, de no edificar la Torrenegre. I això fa molts anys que hi ha aquesta lluita que es va iniciar des de les entitats socials, des de les associacions en defensa doncs, de l'entorn, del medi ambient, etc. Fa molts anys que això va començar i hem seguit amb aquesta lluita i per això el procediment judicial fa molts anys que encara hi és i que hem anat recorrent sentències, hem anat
fent diferents modificacions per anar atenent aquestes sentències, per tal de que l'objectiu sempre sigui el mateix, la protecció de l'àmbit de la Torre Negra. De fet, l'Ajuntament fins i tot va anunciar la compra del que és pròpiament la masia, la Torre Negra, també doncs, per contribuir, no?, en aquest espai natural, en aquesta preservació, i això afecta també en aquests petits propietaris. En tot cas, crec que el que sí que dic, el que puc ara comprometre-me públicament és a fer-hi una trobada en breu on nosaltres com a govern ratificarem aquest compromís de consens claríssim d'aquesta preservació de la Torre Negra, i ho podem tornar a parlar perquè l'objectiu continua sent el que ja fa molts anys que l'Ajuntament de Sant Cugat, amb aquest suport gairebé unànime de la ciutat, doncs, està defensant. Perfecte. Ens ha arribat també dos missatges sobre les plaques fotovoltaiques. Aquí tenim, d'autoconsum. El Joan i l'Alba ens diuen que són residents de Sant Cugat, que van posar el novembre del 2019 aquestes plaques fotovoltaiques d'autoconsum, van sol·licitar la llicència d'obres, la bonificació del 50% de l'IBI durant 5 anys i la bonificació del 95% de l'ICO. Diu que volen posar de manifest que va ser una despesa important per la seva economia, que esperaven veure compensada amb la rebaixa de l'IBI, la bonificació de l'ICO, i que de moment l'IBI del 2020 no s'ha aplicat aquesta bonificació ni s'ha retornat al 95% de l'ICO. Diu que Sant Cugat és la ciutat amb més plaques solars de Catalunya, però ara toca que l'administració posi de la seva part. I també ens ha arribat un WhatsApp també d'una altra persona que voldria saber com està el tema de les subvencions de l'IBI i el retorn del permís d'obres per la instal·lació de les plaques solars. Es veu que per correu li han dit que la Diputació té problemes amb l'Ajuntament amb aquest tema, De fet, la recaptació d'aquests impostos els fa la Diputació, per això entenc, no?, que, exacte, per això entenc que nosaltres el que hem de fer és perquè això tiri endavant, entenc que ho hem de parlar amb la Diputació, i és el que devem estar fent, perquè d'aquesta persona entenc que ja ha fet aquesta queixa, se li ha respost. Jo em comprometo a demanar-ho, ara mateix no li puc respondre exactament, però sí que a recordar doncs, que aquesta recaptació la fa la Diputació, i en tot cas nosaltres el que hem de fer és treballar-ho de la mà de la Diputació per poder-ho fer possible, aquest compromís, a complir-lo, i perquè a més estic molt d'acord, no?, que tenim moltes plaques fotovoltaiques, encara n'hem de tenir més, encara tenim molta feina a fer i molt camí per recórrer, i en tot cas doncs, traslladarem també aquesta consulta. Tenim alguna pregunta més per Twitter, diu el Jaume Valde, diu perquè les càmeres i les barreres no funcionen al centre de vianants, està infestat de cotxes, furgons i camions a totes hores. Bé, el fet de que les càmeres funcionen, en alguns punts concrets de la nostra ciutat estan començant a funcionar, altres ja fa temps que funcionen, perquè és la manera que tenim de controlar aquest accés de vehicles no autoritzats, que és el que abans comentava, i per tant funciona. Ara, que els cotxes, furgons i camions a totes hores aparquin, estacionin, parin, allà no ho han de fer, també és un tema de responsabilitat i de civisme d'aquestes persones doncs, que són els que van amb aquests cotxes, amb aquests furgons i amb aquests camions. Això ho he dit moltes vegades, no tot es resol multant. Necessitem aquí la complicitat de la ciutadania, la complicitat de que allà on no es pot estacionar, no es pot estacionar, i que això d'anar a deixar el cotxe un minut per anar a comprar el pa no es pot fer, perquè quan es fa això es perjudica la resta de la ciutadania. Per tant, hem d'obrir també a l'objectiu aquest, no?, de que ens perjudiquem a la resta de la gent. Per tant, les càmeres funcionen, fan la seva funció, però tot això no ho podem fer sols. Necessitem també que la gent compleixi allò que sap perfectament que no es pot fer, que és deixar el cotxe on ens vagi bé. Em diuen els meus companys que ja anem acabant el programa, però el pobre Àngel Carbonell em dirà, la Laura s'ha deixat una pregunta, i és veritat, t'he dit, després te l'acabaré traslladant i m'agradaria donar-la. Diu, a quants patinets i bicicletes s'han multat el semàfor de Lluís Company i Francesc Moragues? I també pregunta pel de Quatre Cantons. Ell fa la reflexió que pocs patinets s'aturen en aquests semàfors. Doncs els patinets que no s'aturin en aquests semàfors se'ls haurà de multar, perquè els semàfors no s'han de complir, ho ha de complir tothom, tots els vehicles, del tipus que siguin. Per tant, quants? No ho sé, com us podeu imaginar, no ho sé. Però el que sí que és evident és que hi ha una normativa que s'ha de complir i l'ha de complir tothom, i per tant, doncs, aquell que no la compleixi doncs, serà multat. Però torno a dir el mateix, també hi ha una part aquí de responsabilitat, de compromís i de civisme. La ciutat la fem entre tothom, no només els policies posant multes, perquè no donaríem a l'abast. Per tant, una vegada més, la majoria, la molt àmplia majoria de la gent
fa el que ha de fer, compleix el que ha de complir, i per això tenim aquesta fantàstica ciutat que tenim, però és veritat, doncs, que aquells que no ho facin, que pensin sempre que aquella seva actitud, no?, aquella acció potser molt individual, també té un perjudici a la resta de la ciutat, i per tant, doncs, aquí demano que tothom faci aquest exercici, aquest plus de responsabilitat. Doncs, alcaldessa Mireia Ingles, els meus companys, mira, aquí tenim un altre, ens està entrant un altre WhatsApp, en aquest cas diu: estimada alcaldessa, quina política vol fer el seu govern per frenar les mentides i fakes de l'extrema dreta que Vox divulga per guanyar vots, especialment contra el col·lectiu musulmà de Sant Cugat? L'extrema dreta se l'ha de combatre sempre, de tot arreu, i per tant tots els discursos que fan, falsos, fakes, mentides que diuen, condemnen a col·lectius perquè són xenòfobs, perquè són racistes, perquè són masclistes. Doncs tot això ho hem de combatre, i Esquerra Republicana, perquè em demana concretament què fa, què farà, què farem nosaltres, doncs com vam fer, no?, el divendres passat en el debat d'investidura, no?, on la majoria dels diputats i diputades d'Esquerra Republicana, com d'altres forces polítiques també, en aquest sentit hi ha un consens important, doncs van abandonar el Parlament de Catalunya en aquell moment, en la sala, doncs per tal, doncs, de fer aquesta reprovació a aquest discurs que dèiem xenòfob, en aquest cas, doncs, contra col·lectius, contra persones immigrades, etcètera, etcètera. El feixisme se l'ha de combatre des de tot arreu, ho hem de fer des de totes les institucions, i és el que farem. Em diuen també que des d'Instagram, em diuen com començaran les obres de l'Avinguda Cerdanyola, la segona part, de la viarantització. Probablement a principis del 2022 ja començaran. Ara tenim tot aquest marge per fer la redacció del projecte, la licitació, etc. I començaríem a principis del 2022, aquesta segona fase, a més amb moltes ganes, no?, perquè els veïns i les veïnes estan molt contents d'aquesta primera fase. Realment, no?, ha canviat moltíssim la fesonomia del barri, no?, tot l'entorn. Hi vaig tenir l'oportunitat, i vaig sovint, però la setmana passada vaig anar tot un matí passejant per allà, i tothom em venia a dir el mateix, que contents que estaven. Per tant, doncs, de seguida que es pugui, són unes obres que fa l'àrea metropolitana, però en tot cas, doncs, la garantia que ha fet la primera part farà la segona. No sé, companys, si tenim alguna altra. Aquí tenim, preguntar a l'alcaldessa què se supone que tenemos que hacer todos aquellos que tenemos motocicletas y vehículos que no podrán circular por el centro del pueblo y que residen ahí. ¿Quién le va a comprar un coche nuevo? ¿Quién les va a comprar un coche nuevo con tanta crisis y paro? Carla Perovell. Bé, ja ho hem explicat, el tema de la zona de baixes emissions no és tot el centre de la ciutat, sinó que és aquesta zona de baixes emissions, com explicàvem, que per tant hem posat aquesta sèrie de mesures que encara hem de treballar molt més, i estic molt d'acord, i ho hem explicat, de reforçar el transport públic, dels pàrquings, dels parks and rides, i d'aquesta, sobretot, no?, l'objectiu és la salut, i això és el que beneficia a tothom, bàsicament a la gent que viu també al centre, Per tant, crec que quan estem parlant de salut, totes les mesures són importants. Abans també ha preguntat algú al començament, quan heu passat el vídeo, de persones que heu preguntat pel carrer, no? Que si hi ha hagut algú que parlava de, en els casos que portis un cotxe a desballestar, doncs et donen aquesta targeta verda que et permet moure't gratuïtament amb el transport públic. Aquesta és una mesura que es fa per part de l'àrea metropolitana i que per tant continua vigent, que se m'ha preguntat si això existia. És a dir, que aquí a Sant Cugat també és aplicable, És aplicable a tota la zona metropolitana, i per tant, doncs, és una opció més també que ja que se m'ha preguntat i abans en aquell moment se m'ha passat, doncs ara la torno a ratificar. Mira, aquí ens estan arribant ara mateix WhatsApps, diu: al carrer del Carme hi ha una llar d'infants, l'Alba, per aquí és molt sovint que hi hagi nens i nenes i famílies, tot i ser un carrer per vianants, passen molts camions i furgonetes i han donat molts cops a la façana de l'escola. Diuen que és un gran perill perquè hi ha infants i no podem garantir la seguretat. Diu: seria possible que hi hagi restriccions per a aquest tipus de vehicles, per a aquests carrers de vianants tan estrets, almenys a les hores d'entrada i sortida dels infants? Gràcies des d'una família de la llar d'infants l'Alba, que està preocupada per la seguretat del seu fill. Doncs ho tindrem en compte, ho valorarem i mirarem si és segur que si se'ns explica això és perquè aquesta és la situació que ells perceben o que hi ha en aquests moments d'entrada i sortida, i ho tindrem en compte. Perfecte. Si tenim algun... Diuen que estan arribant, bona tarda, indignat amb l'incivisme d'Eugeni Canes 38, Colomer Passatge, escala baixa a l'Avinguda Cadril, on proliferen tant l'alcohol, drogues, sorolls, vandalismes d'adolescents, ni les denúncies a l'Ajuntament ni la policia tenen efecte. L'Èrica. Bé, deia que és indignant, l'incivisme. Mira, crec que... No sé si ens han enviat algun vídeo i tot.
Les fotos que anaven sortint, no? Indignant el incivisme, i estic molt d'acord, és indignant l'incivisme, ja ho hem explicat abans, no? Que malgrat que tenim el recurs, doncs, no? De la policia local, d'enviar-la amb els llocs on habitualment poden passar amb aquests punts més conflictius, i ho fem, però és evident que aquest és un tema que hem de fer entre tothom. De totes maneres, ho tindrem en compte i ho reforçarem, clar que sí. Perfecte, Déu, mira, aquí també, quan actualitzaran la il·luminació de l'escola Pins del Vallès, la Roser? Preguntarem, quan la actualitzaran, entenc que deu haver-hi algun fanal que potser no està bé, no està funcionant, està trencat, doncs ho traslladaré. Doncs, alcaldessa Mireia Ingla, fins aquí aquest línia directa que fa Televisió Sant Cugat del mes de març. Crec que sento el telèfon que ens estan trucant. Si no poden participar en el programa d'avui, no es preocupin. Tornem a l'abril amb aquest espai que poden participar en directe, preguntar-li tot allò que vulguin a la nostra alcaldessa. També ens poden enviar whatsapps, per Twitter, per Instagram, tot això en els comptes de Televisió Sant Cugat. Per tant, els esperem. El mes que ve, a l'abril, tornem a estar aquí amb l'alcaldessa. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Laura, com sempre, gràcies. Moltes gràcies. Si no he pogut participar durant el directe, no us preocupeu. A partir d'ara mateix, podeu començar a enviar les vostres preguntes per al proper programa. Per telèfon, trucant al 93 589 8899. Per WhatsApp, enviant un missatge de text, veu o vídeo al 666-724265. Per correu electrònic, dirigint-te a lineadirecta@tvsantcugat.cat. O bé a les nostres xarxes socials, etiquetant a TV Sant Cugat a Twitter o Instagram.